és una de les peces de Babawa, Les desventures de Mimí, l'obra escollida pel cantant i d'enguany. Uns 300 nens han pres l'escenari aquest diumenge davant un teatre auditori ple, molt ben acompanyats pels músics i, com no, de la protagonista, la Mimí. Uns 4.000 alumnes de gairebé tots els municipis de la comarca participen al Cantània, i és que són moltes les escoles que no deixen escapar un projecte d'aquestes característiques. Treballem molts aspectes. D'entrada, és un projecte en què els alumnes no són un subjecte passiu, sinó que participen i són protagonistes de l'obra durant tota l'estona. Jo crec que aquesta és una de les coses més importants, de tenir l'experiència de viure un espectacle des de dintre, que poques vegades segurament a la vida podran experimentar-ho. I a partir d'aquí, tot el treball musical, evidentment, però més enllà de la música es treballen molts aspectes, diguéssim, una formació molt transversal. Tota aquesta formació queda patent quan es troben els alumnes, i és que encara que venen de centres diferents, l'espectacle sol sortir rodó. Sempre acaba tot funcionant. Els mestres hi posen molta il·lusió, una feinada tremenda, i la veritat és que els nens també hi posen molta energia, en el moment del concert sobretot ho donen tot, i al final tot acaba funcionant molt bé. Sempre hi ha a qui li costa més, a qui li costa menys, però d'això es tracta també, de que tothom amb el seu nivell pugui participar i pugui ser protagonista de l'espectacle. Babawa, Les desventures de Mimí es pot veure fins al proper 12 de juny.